La nit més fosca. Un viatge per la Crònica Negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad. S'acosta una data que aquí a casa nostra desperta odis i passions a parts iguals. Estem parlant, òbviament, de la coneguda festa de Halloween. Com bé sabeu, és una festa on la por, el terror, la mort i els monstres cobren protagonisme. En principi, com a festivitat, tot innocent i divertit. Però com veureu, en algunes ocasions, com les d'avui, aquests monstres esdevenen reals durant aquesta nit de Halloween. És el cas de l'assassí que tractem avui, el Gerald Miles Turner Jr., conegut com The Halloween Killer, que durant aquella nit, la nit de Halloween de 1993, a Wisconsin, va violar i assassinar cruelment a la pobra nena Lisa Ann French, que havia anat a casa seva, simplement, com fan tots els nens, aquella nit, a buscar caramels. Avui coneixerem aquesta trista història. Benvinguts a la nit més fosca. La nit més fosca. Bones, benvinguts un dia més al programa de Crims i de Crònica Negra, la nit més fosca. Avui, com que s'acosten aquestes dates de finals d'octubre, que molta gent celebra el que vindria a ser una festa que si bé és tradicional celta, si no m'equivoco, però que popularitza molt als Estats Units i que és Halloween, doncs farem un programa que més o menys està dedicat a Halloween. Entre altres coses, perquè l'assassí del que parlarem avui se'l coneix com The Halloween Killer. Per tant, tinguin en compte això i tinguin en compte que l'assassinat es va produir la nit de Halloween, ja ho tenim tot per poder fer aquest programa especial de Halloween. Per explicar-nos la història d'aquest assassí i de la seva víctima, la petita Lisanne French, tenim, com sempre, el nostre historiador habitual, en Joan Plana, a qui saludem tot seguit. Bona, Joan. Molt bona, Sergi. Què tal, com estem? Doncs molt bé, molt bé. Ja saps que a mi aquestes coses sempre m'animen. Perquè tu, fins on jo sé, tu no ets molt de Halloween, no? Bueno, normal, no creguis. És a dir, no és una festa que em desagradi, però sí que bueno, hem de trobar la manera de fer-la compatible amb la nostra estimadíssima castanyada. Bueno, Joan, però en termes de divertimento, diguéssim, crec que la castanyada, i sé que segurament em criticaran, però bueno, és la meva opinió, crec que la castanyada no té massa a competir amb Halloween, eh? És extremadament més divertit, aparentment, el Halloween que la castanyada, no? Bueno, el Halloween és més comercial, això està clar, no? I per tant, a més, la presència cultural americana a casa nostra és molt gran, per tant, molts dels referents dels nois joves i noies d'avui, doncs a les sèries celebren el Halloween i per tant ells també volen celebrar-ho. Però bueno, jo sóc de l'opinió que a veure, intentar combatre el Halloween és impossible, perquè el Halloween ha arribat a casa nostra per quedar-se, com dius tu, és una festa molt atraient, i cap on hem d'anar és intentar compatibilitzar les dues coses, és a dir, que el Halloween existeixi i interioritzar-lo com un préstec cultural més, i al mateix temps intentar que la tradició doncs, de les castanyes i la tradició més popular doncs, no es perdi, sinó que quedi, diguem-ne, compaginada amb l'altra tradició. Jo crec que es pot fer, eh? Jo crec que les dues coses són compatibles. I tant, és que es pot menjar castanyes disfressat de bruixa, per exacte, exemple, perfectament, eh? Exacte, sí, sí. Una cosa no treu l'altra. I a mi m'agrada molt menjar castanyes, menjar panellets, tot això, però en fi, és evident que el Halloween doncs, és molt cridaner i efectivament jo crec que ha arribat per quedar-se. I hi ha molta gent que el detesta perquè considera que és una tradició forània, però hi ha molta gent que defensa que no és tan forània i que la tradició dels morts i tot això està molt arrelada també en la nostra pròpia cultura. Dit això, sense expandir-nos més en aquest tema, que ens podríem expandir perfectament perquè hi ha l'excusa, però nosaltres som un programa de crims i de crònica negra i avui venim a explicar el crim que va passar la nit de Halloween de l'any 1973 a Wisconsin, concretament a Fond du Lac, que és un nom aparentment francès, que ja no sé si sabem d'on surt, però, en fi, aquella nit, la nit de Halloween de l'any 1973, què va passar, Joan? Bé, doncs efectivament ens hem de situar, com dius, a la nit de Halloween, per tant el 31 d'octubre de l'any 1973, perquè la gent ens ha situat dues dades interessants d'aquell any,
és l'any del cop d'estat de Pinochet a Xile i també és l'any de la bomba que va fer volar pels aires a Carrero Blanco. Llavors, aquell any, en aquella data tan assenyalada, els nens de moltes parts del món, sobretot del món anglosaxó, fan aquella famosa tradició del truco-tracte. És a dir, truquen a la porta, vestits doncs, amb alguna disfressa una mica, diguem-ne, de bruixa, de fantasma, d'alguna cosa així que intenti fer una mica de por, i la gent obre la porta i els diuen truco-tracte. Si es cullen el tracte, doncs representa que el que han de fer és donar als nens caramels. Si es cullen truc, doncs aquí hi ha tot, diguem-ne. Hi ha nens que no fan res, però hi ha altres doncs, que el que fan és fer alguna broma, com ara doncs, tirar ous a la casa o fer alguna... Que no em sembla una broma. Alguna malvestat d'aquest tipus, no? De fet, en el món anglosaxó és relativament habitual que quan una família, diguéssim, sap que ve el 31 d'octubre, perdó, doncs ja va a comprar llaminadures per tenir-les a casa i tal. De fet, això cada vegada més a casa nostra també passa. Però, bueno, en tot cas, a Fond du Lac, que és una localitat que actualment té uns 40.000 habitants de l'estat de Wisconsin, que efectivament, com el nom indica, té un origen francès en els seus orígens, però actualment doncs, forma part dels Estats Units, en allà, una nena, que en aquell moment tenia només 9 anys, la Lisa Ann French, també relacionat amb francès, per cert, no hi havia caigut, ara al dir-ho ho he relacionat. Sí, molt francòfon tot plegat, eh? Sí. Va decidir doncs fer el mateix, d'acord? Ella havia quedat amb una amiga seva aquell vespre per anar a recórrer les cases del veïnat, però la seva amiga sembla que finalment no es va presentar. Aquí he llegit diverses versions, hi ha gent que diu que no es troba bé, hi ha gent que diu que els seus pares l'havien castigat, no se sap ben bé per què, però la seva amiga finalment no es va presentar. Els pares de la Lisa Ann bueno, ja eren conscients que la tradició una mica doncs, era aquesta, per tant és habitual que els nens petits aquell dia vagin a fer la volta pel veïnat, però com que només tenia 9 anys li havien posat d'alguna manera una sèrie de normes, com ara que no podia allunyar-se més de X metres de casa seva, que havia de tornar a una hora determinada, que no podia anar a no sé quina zona concreta. Bueno, li havien posat una sèrie de limitacions, però li havien dit, va, vinga, vés a fer una volta. Ella, en veure que la seva amiga no arribava, doncs va dir, doncs, collot, doncs hi vaig sola. Vale? I per tant, com tants altres nens aquella nit, va començar el seu recorregut. Va tocar primer a una primera porta i en aquí va obrir una dona. Sembla ser que aquesta dona, a més, era mestra de l'escola, per tant la coneixia i tal. Bé. Segona porta, toca una altra porta, l'obre una família, li dona caramels, etc. I així... Perquè hem d'entendre un veïnat d'aquells de cases individuals, no de pisos, eh? Un... Exacte, cases unifamiliars, amb jardí, la major part, bueno, diguem-ne, tot molt yanqui. Bueno, va anar tocant diverses cases i la idea era que tornés a casa seva a una hora determinada. Crec recordar que era 7:45, que en teoria havia de tornar. Però arriba l'hora i els seus pares es preocupen perquè la nena realment no arriba. Fan una volta pel veïnat i no la troben. Truquen a casa d'amics seus i tal, i tampoc la troben. I finalment s'espanten quan ja és entrada la nit i decideixen avisar la policia. Com que és una nena petita, no és una adolescent, per exemple, que pot haver-se anat una mica a l'olla, diguem-ne, i està de festa por ahí, la policia des del primer moment percep que allò pot ser realment un cas greu i, per tant, activa un protocol important de recerca. A les primeres hores la noia no apareix i, per tant, passades aquestes primeres hores, la policia decideix anar un pas més enllà i demanar col·laboració ciutadana. I, per tant, d'alguna manera, doncs, es fa una crida al conjunt de ciutadans de Fond du Lac perquè col·laborin en la investigació, en la recerca d'aquesta noia per tots els terrenys del voltant, perquè es faci viral la seva imatge, per donar veus per si algú l'ha vista, etc. El cert és que, com hem vist en altres casos de nens desapareguts, la participació de la ciutadania, en aquests casos, acostuma a ser realment molt gran. És a dir, realment la desaparició dels nens acostuma a despertar una solidaritat molt important entre el veïnat i, per tant, les partides de recerca que es van arribar a habilitar doncs, van ser molt importants. Perquè, Joan, exactament qui era Lisa Ann French? Així com a curiositat, sabem de què anava disfressada, perquè és important també a l'hora de buscar, estan buscant una nena que va disfressada, que potser no va amb una màscara, no ho sabem, no? Curiosament, tenim bastant poca informació de la Lisa Ann French. De fet, he trobat cròniques que deien que era filla única, altres cròniques que deien que tenia un germà. Per tant, el cert és que... És que tenia 9 anys, tampoc tenia una gran història no, al darrere. No. Va néixer el 1964, per dir, estava el 1973, per tant, diguem-ne, d'ella.
tenim poca informació. En canvi, de qui tenim més informació és d'un altre protagonista que, avançant-nos una mica, començarem a presentar, si et sembla. Sí, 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 perquè intueixo que és el, suposo que el responsable de... Exacte. El nostre protagonista d'aquesta nit, el nostre malfactor, el nostre malandrí, per fer servir una paraula pròpia d'un podcast col·lega, és Gerald Turner. Gerald Turner era un home d'uns 40 anys en aquell moment, 30 llargs, que vivia al veïnat conjuntament amb la seva nòvia i una criatura que acabaven de tenir. Aquella nit, l'última casa a la qual va tocar Lisa and French va ser la casa de Gerald Turner. De fet, sembla que, pel que després se sabria, quan ella va arribar a la casa per trucar a la porta i demanar les llaminadures, es va sorprendre perquè va veure la porta oberta. Els seus pares li havien advertit moltes vegades que no podia entrar a cases d'altra gent, però ella, tot i que no és que tinguessin una gran relació amb en Gerald Turner i la seva família, sí que, bueno, més o menys els coneixia del veïnat, i sobretot, sembla que una cosa que li va donar certa seguretat és que el fet que, com que en aquella casa hi havia un nen petit, hi havia un bebè, doncs, bueno, escolta'm, una família feliç i bonica, per tant, no em pot passar res. I, per tant, en veure la porta oberta, va decidir entrar dins de la casa per tal de buscar la família que hi vivia. Quan entra, es troba el senyor Turner. Com segur que tothom dedueix, les intencions del senyor Turner vers aquella pobra criatura de només 9 anys no van ser gens honestes. Bueno, ho deduïm perquè estem a l'àrea més fosca i estem parlant, però d'entrada, d'una persona jove amb parella i un fill recent nascut, d'entrada no m'espero cap cosa dolenta, d'entrada, eh? Perquè, clar, què va passar? La nena, entenc que entra dintre la casa, amb la porta oberta, doncs sí, entra dins la casa i el nostre protagonista el que fa és agafar la noia d'una revolada, la puja per la força fins al pis de dalt, que és on ell tenia l'habitació, la tanca a l'habitació i sembla que allà, doncs, es va dedicar a abusar sexualment d'ella. O sigui, tal qual, tampoc entra la nena directament, ja, que intueixo que la dona i el nen no hi eren. La puja a dalt a l'habitació... L'agradeix sexualment, dius? Sí, sí, tal qual, hi ha gent molt xalada. L'agradeix sexualment i en el transcurs d'aquesta agressió, la Lisa Ann morirà. La causa exacta de la mort serà per asfíxia. Però això generarà cert debat. Què vols dir? És a dir, això, després ho veurem. Què vols dir cert debat? Després ho veurem, però en el judici, la causa exacta de la mort de la Lisa Ann, en fi, generarà certa controvèrsia. Bueno, Joan, què vols dir? Que genera controvèrsia, perquè, és clar, suposo que a la nena se li devia fer una autòpsia i l'autòpsia no dona massa lloc a dubtes, no? Bueno, això ara hi arribarem quan parlem del judici, però de moment el que podem dir és que aquella nit del 31 d'octubre la nena acaba morta en el transcurs de l'agressió sexual a l'habitació d'aquest home. Clar, això, primer, que està molt mal fet, això no cal dir-ho, diguem-ne, però això, tot el que es fa en aquest programa en general, el que fan els nostres protagonistes, vaja, no el que fem nosaltres, acostuma a estar molt mal fet, però a més, el fet de ser una nena de 9 anys et genera un problema important, més quan convius amb algú, que és que tens un cadàver que te n'has de desfer d'alguna manera. Sembla que en aquell moment, en Gerald Turner es desperta i diu: ostres, m'acabo de carregar una nena de 9 anys i la meva dona arribarà aviat. I per tant el que fa és agafar el cadàver, que un detall que ell explica en el judici que a mi em va colpir especialment, és que després d'agredir-la sexualment, per tant, imaginem-nos el que li devia fer, per no deixar més restes, s'intenta posar uns guants per agafar el cadàver, però com que no té guants es posa un mitjó a cada mà per agafar el cadàver. Jo ja no venia d'aquí, però bueno, és igual. Ell agafa el cadàver amb dos mitjons i el porta fins al lavabo. I efectivament, al cap de pocs minuts, o poca estona en tot cas, apareix la seva dona. Ui. Aquell dia sembla que havien quedat per anar a sopar a casa de la sogra, és a dir, a casa de la mare de la dona. El nostre protagonista, en teoria, havia d'estar arreglat quan la seva dona arribés a casa per recollir-lo i anar amb el nen fins a casa de la sogra. Però quan arriba, es troba el seu home amb un batí d'aquests d'estar per casa i pijama. I dos mitjons a les mans. No, suposo que se'ls havia tret, vull pensar.
I en tot cas la dona li diu, però què fas així? I ell li contesta que, mira, saps què passa? És que no em trobo bé, no sé què, tal, i no puc venir a sopar avui amb la teva mare perquè és que no estic bé. I a més, en el seu magnífic pla que ordeix de manera improvisada perquè no l'enganxi, el que li diu que té és diarrea. I concretament, que ja només per això n'hi ha per deixar-te, li diu que ha tingut una diarrea tan grossa i tan pronunciada que ha deixat el lavabo impossible de tractar. Per tant, li diu, sobretot no entris al lavabo perquè amb la diarrea, saps? Ens ha quedat la cosa una mica impracticable. És, de lluny, la millor excusa possible quan tens un cadàver al lavabo, eh? Sí, és que he fet diarrea, allò ha patat fort i he deixat les parets plenes de... Clar, bueno, per... Sí, sembla molt, molt estudiat, però això ho fa en un moment, eh? Perquè sí, no, sí. Ell no tenia però aquí, la segona cosa... Aquí crec que hi ha diversos comentaris a fer. El primer, que és més genèric, no sé si tots, però jo crec que molta gent, sobretot els tios, ens hem trobat en lavabos públics merda a les parets. Hem d'obrir aquest meló, ara? Jo me l'he trobat més d'una vegada en un lavabo públic, resta d'excrement a la paret. I alguna vegada fins i tot al sostre. I és clar, el primer que penses és com cony ho ha fet? És a dir, d'entrada que hi hagi resta d'excrement fora de la tassa del vàter ja és molt pertorbador, perquè no té per què haver-n'hi. Però que n'hi hagi les parets i una vegada inclús el sostre és molt heavy com això pot arribar a passar. Però és més, la segona part que per mi és més d'això. És a dir, si el teu marit et diu que no entris al lavabo perquè ho ha deixat tot ple de diarrea, clar, el primer que penses és, bueno, i per què no ho estàs netejant? És a dir, ho has emmerdat tot i ho has deixat allà tal qual? Clar, no m'he trobat mai en aquesta tessitura i espero no trobar-m'hi, però tampoc no sé com reaccionaria jo, però efectivament, segurament, és estrany. Per tant, suposo que la dona devia ensumar-se alguna cosa, no? Sembla que no, o almenys el que ha transcendit és que no, perquè va donar l'excusa per bona i se'n va anar a sopar amb la seva mare i el nen. Per tant, donar via lliure a l'home per poder ocultar el cadàver, no? Exacte. El que va fer l'home va ser agafar el cadàver, va ficar dins d'una bossa. De fet, va agafar, per una banda, totes les pertinences de la noia, l'abric, les restes de caramels, la roba i tot. La va posar en una bossa i va posar en una altra bossa el cadàver de la noia. Llavors es va carregar el cotxe, va anar fins al bosc i el va deixar allà tan perdut enmig del no-res com va poder. I a partir d'aquí és quan reprenem la història de que la noia no torna a casa i, per tant, la seva família activa tot el dispositiu de recerca, es mobilitza tot el poble per trobar-la i, finalment, un bon samarità, una persona doncs, que havia col·laborat amb la recerca, pocs dies després de la desaparició, acaba trobant el cadàver de la noia. Per tant, entenc que des del primer moment en què els pares presenten la denúncia i s'inicia les tasques de recerca, la nena ja és morta i segurament ja està inclús al bosc, no? Correcte. I... que és una zona molt llunyana de per allà o relativament sí, a prop? Sí, ell intenta posar-la tan lluny com pot, diguem-ne, per tant, l'allunya tant com és possible. Val. Com es fa aquesta troballa? La troba un bon samarità que passava per allà, segurament no formava part de l'equip de recerca, la troba i a partir d'aquí, clar, d'entrada no ha de ser molt complicat poder trobar el culpable, no? D'entrada no, d'acord? Sobretot perquè, com dic, la noia es va moure per un entorn raonablement curt al voltant de casa seva i, per tant, escolta'm, doncs no havien de trigar pas tant a trobar-la. Però l'espoiler, com tothom deduirà, és que sí que van trigar més de l'esperat. Van trigar més de l'esperat perquè, tot i que, diguem-ne, era tan fàcil com anar seguint la casa per casa en la qual la noia havia entrat a demanar caramels i veure quina era l'última casa on havia entrat, que efectivament era la casa de Gerald Turner, malgrat això, li prenen declaració a Gerald Turner i no fan res més. I el cas està gairebé 9 mesos, que no sé si estava parat, però en tot cas, diguem-ne, la investigació transcorria per altres línies, i triguen 9 mesos a parar-se realment en la figura de Gerald Turner i intentar dir, escolta'm, si l'última casa on va entrar era aquesta, doncs conyo, aquí ha d'haver passat alguna cosa. Però esclar, com sabien l'ordre de cases en què havia bueno, entrat? Bueno, perquè la nena anava del carrer d'amunt cap a baix, anant casa per casa. Per tant, es anava preguntant casa per casa. Escolta, la nena aquesta va estar aquí? I quan pregunten a Gerald Turner, ell què explica? Que sí? Què diu? Inicialment diu que no hi ha estat. Per tant, en teoria, l'última casa on va estar la nena seria la casa anterior. Però, 9 mesos després, quan tornen a preguntar-li, canvia la seva versió.
I diu, sí, sí, de fet sí, que va passar per aquí, tal i qual, però bueno, li vaig donar els caramels i va marxar i tal. Bueno, com que canvia la versió, això ja sí que és... Això. Clar, és l'element, clarament, de la policia per dir, ep, aquí ha passat alguna cosa. I per tant, a partir d'aquell moment sí que cap passa a ser el principal sospitós i que es comencen a fer investigacions. Eh? Es comencen a investigar a casa seva, es troben restes de la noia a casa seva, testimonis que afirmen que van veure la nena entrant a casa seva, i per tant, a partir d'aquí, ja sí que les proves contra ella augmenten. I finalment, com dic, 9 mesos després de l'assassinat, per tant, al llarg de l'any 1974, el Gerald Turner és detingut. I quan és detingut, el tio es desmorona i acaba confessant tota la seqüència dels fets i acaba confessant el seu crim. Quina és la seqüència dels fets? Doncs perquè abans hem posat en dubte la forma de morir, hem dit que hi havia dubtes de com havia mort. Què explica ell? Bé, de fet, el que explica inicialment és una mica tot el que hem explicat abans. ¿Vale? Per tant, aquesta part és més o menys clara. Però, com dius, l'element que realment serà controvertit al cap d'uns mesos durant el judici serà exactament la causa de la mort. Primer de tot, és important que, tot i que la policia va al judici amb proves i amb declaracions contradictòries i fins i tot finalment amb una confessió per part de l'assassí, ell en el judici es retracta de la seva confessió i diu, no, escolti'm, jo això que vaig que vaig matar la nena ho vaig haver d'inventar perquè la policia m'estava pressionant, m'estaven tractant malament i finalment, doncs, fruit de la pressió vaig haver de reconèixer la meva situació. Però el cert és que el jurat no se'l creurà massa, diguem-ne, i per tant en aquest punt no tindrà massa res a fer. On sí que tindrà a fer és això que dèiem de la causa de la mort, perquè l'autòpsia diu que la nena va morir ofegada. Però la pregunta és, la mort va ser buscada o va ser accidental? És a dir, la família French defensava que la mort havia estat buscada, és a dir, que ell, després d'abusar sexualment de la seva filla o durant l'abús sexual, la va matar deliberadament per tal d'encobrir doncs, aquesta violació. Que d'entrada és la hipòtesi més plausible, no? Sí, però en canvi la defensa sosté que no, que la causa de la mort va ser accidental i que en el transcurs de l'agressió sexual la noia, doncs, en contra de la voluntat de l'agressor, va morir, perquè la seva voluntat era només abusar sexualment d'ella, però no matar-la. Aquest matís, que pot semblar no molt rellevant en la vida quotidiana, diguem-ne, des d'un punt de vista judicial, tenia un element important en el sistema judicial de Wisconsin perquè és la diferència entre que et condemnin a molts anys de presó o que et condemnin a cadena perpètua. Si l'assassinat hagués estat deliberat, l'haurien pogut condemnar a cadena perpètua sense possibilitat de llibertat condicional. En canvi, si l'assassinat va ser accidental o no volgut per part de l'agressor, en aquest cas, li caurien molts anys de presó perquè la va matar i perquè, a més a més, va posar sexualment d'ella, es va fer el cadàver i tot, però podia aspirar algun dia a sortir en llibertat. I, per tant, aquí va ser l'element on va, diguem-ne, tot el judici transcorrer. Per tant, entenc que no es posa en dubte la forma en què va morir asfixiada, sinó que el que es posa en dubte és la intencionalitat d'aquest asfixiament. Sí, no, perquè ell afirma que va morir per falta d'aire, diguem-ne, a causa d'un xoc que va tenir fruit de la sensació del moment, diguem-ne. És a dir, la situació li va provocar un xoc que li va causar la mort per asfíxia. I, en canvi, l'acusació defensa que no, que aquesta asfíxia va ser provocada de manera intencionada. Bueno, no sé com era als Estats Units les autòpsies del 73, però això avui en dia és relativament fàcil de saber. Si has mort asfixiat per apretar-se el coll, per un coixí, o una asfíxia mecànica, això es pot saber. Entenc que en aquell moment no es podia determinar exactament la forma, no? En aquest cas, en tot cas, podem dir que va ser un element de controvèrsia en el judici i per desesperació de la família... Que com va acabar això, doncs? Per desesperació de la família French, va acabar donant-li la raó a l'acusat. I, per tant, va ser condemnat per assassinat en segon grau, no en primer grau, i, per tant, va ser condemnat a una important condemna, 38 anys de presó, però podia aspirar algun dia a tornar a sortir en llibertat. Això a la família no li va agradar gens, i va recórrer, però no se'n va sortir. Per tant, compleix condemna i acaba sortint en llibertat, doncs? Aquest debat
es produirà l'any 1994. Per tant, 20 anys després de la seva detenció, 17 anys després de la sentència, un jurat li otorga la llibertat condicional. Malgrat, hi havia informes psicològics que deien que aquesta persona era un depredador sexual i que corria el risc de reincidir si sortia al carrer. Perquè fins a aquell moment no tenia antecedents, entenc, eh? Coneguts. No tenia antecedents menors, no de tanta gravetat, diguem-ne, com els que va passar en aquell moment. Quan surt de la presó l'any 1994, genera un autèntic daltabaix social. De fet, la pròpia família French és la primera que es preocupa d'intentar fer gran el debat, intentar doncs, difondre la situació tant com pot, perquè considera doncs, una salvatjada que una persona que els propis informes psicològics et diuen que pot ser reincident, doncs surti al carrer. De fet, la indignació social arriba a tal nivell que aquell mateix any 94, a Wisconsin, s'aprova una llei que no es diu la llei Turner, que justament busca intentar impedir que aquells criminals que no han acabat de complir la seva condemna, si tenen informes psicològics que posen en qüestió la seva possible reincidència, doncs no puguin sortir en llibertat condicional. Però ell, com que havia sortit prèviament a l'aprovació de la llei, doncs es va poder beneficiar de la legislació anterior i, per tant, efectivament, a partir de 1994 és una persona pràcticament lliure, en llibertat condicional, amb una sèrie de limitacions, però que, en tot cas, pot viure i caminar pel carrer amb tota tranquil·litat. Val, i per tant, surt, és lliure, i a partir d'aquí no en tenim més coneixement. Entenc que... Doncs sí, tenim més coneixement. Es comporta. Tenim més coneixement. Perquè el nostre protagonista tornarà a saltar a la llum pública l'any 2003. És a dir, 9 anys després del seu alliberament. Al llarg d'aquests 9 anys primers, direm que també va tenir una vida una mica accidentada. De fet, va tornar a anar a judici per una agressió sexual a una altra dona. En aquest cas, per sort, per ell, vaja, i per desgràcia per la societat, va sortir-ne innocent i, per tant, no el van condemnar. Va tenir diversos problemes més, però sempre va aconseguir doncs, lliurar-se'n. Fins i tot es va acabar guanyant la vida pràcticament com a estafador professional. És a dir, ell bàsicament es dedicava a estafar empreses on treballava en llocs molt poc qualificats per després poder-les demandar per qualsevol cosa i guanyar importants sumes econòmiques en base a les indemnitzacions o als pactes prejudicials, etc. Per tant, va tenir una vida turbulenta, però el 2003 és quan la sort se li acaba, perquè torna a estar acusat d'un altre delicte d'agressió sexual. Fruit d'aquesta acusació, la policia registra casa seva i tot i que no trobarà les proves que espera en contra d'aquest delicte d'agressió sexual, sí que troba en el seu ordinador casos de pornografia infantil. Això, de per si, ja et pot caure un puro, però a més estem parlant d'una persona que estava en llibertat condicional. Per tant, aquesta és l'excusa, l'argumentació que fa servir el tribunal per tornar-lo a enviar a la presó. I per tant, seguir complir condemna. Una presó on segueix avui en dia, entenc? No ben bé, però gairebé. És a dir, m'explico. El cas seguirà endavant, ell seguirà complint anys de condemna i el cas tornarà a saltar a la llum pública l'any 2018. L'any 2018, ell acaba formalment la seva condemna i, per tant, en teoria, ja li tocava sortir al carrer. La família French torna... Sí, però clar, aquest senyor ha demostrat que no és de fiar, en aquest sentit. Ho ha ben demostrat. La família French torna a fer un moviment ciutadà molt important de protesta en contra del seu alliberament i finalment s'aconsegueix doncs, que una junta de psiquiatres doncs el declari que és una persona que té un problema de salut mental i per tant quan acaba el compliment de la seva condemna penitenciària en lloc de deixar-lo en llibertat el que fa és ingressar-lo en un hospital psiquiàtric on encara viu avui en dia. I per tant, avui en dia no està ben bé en una presó, però tampoc està en llibertat. Doncs déu-n'hi-do el personatge aquest. Joan, no sé si tens alguna cosa més a afegir sobre aquest cas, o anem, perquè avui crec que hi haurà molt de tema cultural per la pròpia idiosincràsia del cas i tot el tema Halloween. Dona molt de sí. No sé si el cas en si de la Lisanne French té moltes pel·lícules o molts de llibres, però segur que el nostre expert cultural es traurà molt de la patilla moltes cosetes. Jo he de dir que, ja ho he dit abans, fora de micro, abans de començar el programa, jo us he dit que a mi aquest cas em sonava molt i no he sabut esbrinar ben bé de què. I ell ja m'ha fet l'espoiler de que no hi ha cap pel·lícula ni res, però aviam què ha trobat
el nostre expert cultural, ja saben els nostres oients, que en aquest apartat final del programa sempre doncs, ve en el nostre expert a explicar-nos cosetes, quin llegat cultural ha deixat el cas d'avui en la societat. I per tant, sense més preàmbuls, donem la benvinguda al nostre expert cultural, en Xavi Gorro, que saludem tot seguit. Bones, Xavi. Hola, què tal, com anem? Què? Tu ets molt de Halloween, no? Què vols? No sé què vols dir. Però de Halloween tot l'any. Ah, sí, sí, a mi m'agraden les coses així rares tot l'any, sí. Sí, però, vull dir que tu Halloween sempre està bé. Vas com disfressat de monstru, no? Com fent bueno, por. No, però bueno, no sé, Halloween està bé perquè és quan estaran pel·lícules aquestes de por i... I quan Netflix posa la carpeta aquella de pel·lícules de Halloween, tens totes les pel·lícules que tens sempre, però les tens classificades. Exacte, és més fàcil trobar-les. Sí, les tornes a veure una altra vegada més, però sense que la gent et digui, oh, que raro que ets, que mires pel·lícules d'aquestes, perquè és l'època. Però no sé, jo no celebro això del Halloween. Jo he de dir que jo tampoc ho celebro, no m'agrada, però, clar, també, quan jo era petit, doncs no estava tan de moda, mai vaig fer això d'anar a buscar caramels ni disfressar-me. Jo sóc més de castanyada, tot i que reconec que no hi ha res a fer davant del Halloween. Però et diré que com a festa la trobo molt divertida, molt interessant, sí. I que vulguis que no, avui en dia doncs, t'has acostumat i sobretot en un sentit, diguem-ne, de pel·lícules de por. I m'agrada doncs, anar a Netflix, HBO i trobar-me pel·lícules de por. I, en fi, trobo que és bastant divertit. El que no m'agrada és que me vinguin emprenyar nens a casa, no? Per sort, com que no visc a Wisconsin, no me'n venen masses, i si venen es trobaran una desil·lusió perquè jo caramelos a casa meva no en tinc pas. Tu, què has esbrinat respecte al cas d'avui que ens puguis aportar? Que imagino que no gran cosa, tot i que t'aniràs per la tangent i ens explicaràs coses halloweenesques, no? M'equivoco? Bueno, primer de tot dic que l'any passat vaig fer carbasses de Halloween. Si vaig comprar carbasses, les vaig buidar i vaig ficar-li cara de monstru amb una espelma dins. Això, però com a activitat amb canalla o tu perquè t'avorries? Ho vaig fer jo perquè m'avorria. O sigui, la idea era fer-ho així en grup i tal, però ho vaig agafar jo sol a casa meva a la una del matí, molt depriment tot, i el dia següent, quan a casa meva es va despertar tothom, ja estaven fetes. Per què vas fer amb aquestes? Hi ha fotos d'això? Podem penjar a Instagram? Suposo que alguna hi haurà. Jo ho miraré si vaig, suposo que sí. Però clar, això caduquen aquestes carbasses, les has de llançar. Això en quin objectiu? Si es tornen verdes i flonges, no? Sí, clar, es tornen toves. No ho sé, perquè ho fan a les pel·lis americanes, i doncs jo també. I vaig comprar dos carbasses, les vaig buidar, i vaig pintar així dents de Dràcula i ulls, i vaig ficar una espelma a dins. Perquè tu en una altra vida vas ser de Massachusetts, no? Segurament. Molt americà. Espero que sí. Dit això, suposo que voldràs començar llegint comentaris, no? Que crec que n'hi ha bastants perquè portem dos programes seguits en directe en públic i això ha donat molt de sí. Jo vull començar puntualitzant una cosa que no heu dit en el programa, que és de què anava disfressada la noia. Bueno, jo ho he preguntat, pensava, jo ho sé, una dada, jo ho sé. Era interessant. És més, no, sé no només de què anava disfressada aquell any, sinó de què anava disfressada els dos anys anteriors. Però d'on treus tu aquesta informació privilegiada? Bueno, no, i perquè la feina s'ha de fer bé. M'estàs dient que en Joan no fa bé la seva feina? No, jo no he dit això, dic que s'ha de fer... Bueno, de forma patllada ho has dit, però bé. Tinc les meves fonts. Doncs explica't. Doncs mira, dos anys abans de que passés el crim, anava vestida, disfressada de princesa, que és normal amb una nena de la seva edat. A l'any següent es va disfressar de bruixa. I aquell any la noia volia anar disfressada de papallona. Però què passa? Que era l'any 73, era octubre, feia fred. Dic, parlo en passat, perquè ara no estem a l'octubre i no fa fred. Exacte. O no fa gaire fred. Però què passava? Que es veu que aquella setmana o aquella nit de Halloween feia força fred. I resulta que el disfraç de papallona doncs, no abrigava gaire. I clar, la seva mare li va dir, clar, si et passes a papallona, te n'has de ficar una jaqueta. Perquè fa fred. I llavors el disfraç no es veurà. No es veuran les ales, no? Clar, si disfresses de princesa, com fa dos anys, et firaràs una jaqueta igual, però només et veurà una corona. Per tant, la gent no sabrà de què vas disfressar. Has d'anar a Dosso Panda? No. I també el problema és que es disfressava de bruixa, només se li veuria un barret i una escombra, i no tenia gràcia. Llavors la mare li va dir, saps el que has de fer? T'has de disfressar d'obrer. D'obrer? De paleta. Per tant, va agafar, li va ficar un mono d'aquests de rotllo Bob the Builder, saps? El constructor que ell, com es deia? Bob the Builder. Bob Palmanetes. Bob Palmanetes, exacte. Bob Palmanetes.
i el va disfressar, bueno, entenc que allò, feu-vos aquella idea, eh? I li va ficar l'abric, li va ficar cinta adhesiva en el, una espècie de cinta fosforescent a les sabates, i li va ficar un cas d'obra. I per tant, això no és molt de Halloween, no? Bueno, de Halloween pots anar vestit... Has d'anar d'obrer zombi, com a mínim. Bueno, pues, bueno, sí. Bueno, papallona tampoc és gaire de Halloween. Tampoc. I de princesa, clar, però és una nena que tenia 9 anys, clar. Bueno, l'excusa és anar a buscar caramelos. Sí, ja està, gratis. I tot l'altre doncs està... Això, per això hauria de ser molt català el Halloween, perquè són caramels gratis. Sí, sí, sí. Per això està arribant aquí, perquè és una forma de... Clar, ostres, clar. Sí, sí. Val. Doncs anava d'obrer, eh? Anava d'obrer. Sí, sí. Va. Això, com, així, com a curiositat, com ho has sabut? Com a punt. Sí, com ho has averiguat, això? Bueno, perquè he buscat fons. Va. Tens fons directes amb... Clar, tu tens un telèfon rojo, no? Un telèfon vermell per trucar a Wisconsin. Exacte. Està bé, està bé. Val. Ara sí, si et sembla, llegim comentaris, no? Va. Sí, que aquesta setmana pensa que hem fet dos programes així en directe, o sigui, dos programes que no vam llegir comentaris, i un tercer que és on vam fer els comentaris. Per tant, com que de cosa cultural hi ha poca, intentarem llegir molts comentaris, però no tots, perquè hi ha masses, i ja ens anirem ficant al dia amb els altres programes. Has fet un càsting de comentaris. Sí, com a spoiler he de dir que el comentari de l'Ofendidito no el llegirem en aquesta setmana, sinó la setmana que ve. Quin? Perquè hi ha molts de comentaris, bueno, d'aquest tipus. Un que estava molt ofès. Bueno, no el llegirem avui? No, avui no. No, que s'esperi. No sé a quin et refereixes ben bé, eh? Bueno, però bueno, ja ho descobrirem. L'Ofendidito aquell, oh, desgraciats... Bueno. Va, comencem amb la Jordana, que sobre el programa d'en Yoshi Obara ens diu: conec una noia, aquest senyor, el japonès aquell, eh? Que va matar una noia que treballava en un club i tal. Ara, això ho explicarem avui. Diu: conec una noia que va estar al Japó i coneix de prop el tema dels bars, la relació dels senyors amb les noies, i realment costa entendre aquí, però en moltíssimes ocasions dedicar-se a allò no implica cap interacció sexual i està molt controlat. Per qui no recordi, el cas era que un senyor va matar una noia, que era australiana, si us recordo malament, que ella treballava en un bar, que en aquell bar el que es dedicava a fer era fer companyia als homes que anaven al bar. Però companyia vol dir que anava allà, parlaven i ja està, en principi. Després, que fessin... Però no era un... O sigui, no era ni una geisha, ni era un bar de dones que fumen, per dir-ho així malament. ¿Vale? Per tant, això fica en context. Ja te criticaran, eh? Segur. Bueno, també hi ha homes que fumen. Sí, sí. Jo un cop vaig anar de viatge, un viatge així organitzat, a Turquia, i el guia, era una altra època també, i va dir: mira, per aquesta carretera hi ha moltes, ho deia en castellà, perquè parlava en castellà, mujeres de moral distraída. L'eufemisme em va copsar bastant. Jo era petit i jo pensant, què punyetes diu aquest senyor? Anys després vaig entendre a què es referia. Vale, doncs seguim amb l'Aribari en UK, que diu: com sempre, bon programa, m'agradaria només fer un petit incís. La noia no feia ben bé de geisha, era una hostess. Les hostess al Japó són normalment estrangeres i, encara que no és la norma, sí que es poden arribar a prostituir. No van vestides pròpiament amb el vestit tradicional de geisha, que tots tenim malament, però van de manera així més lleugera, amb roba per atrapar la clientela. Els nois, que es diuen hostos, són aquells que porten cabells llargs de punxa i una estètica més andrògina, com en Son Goku, més o menys, però més prims. I una cosa similar ens diu en Chechu Rebota, que diu: hola, aquí un fidel oient que fins ara no ha gosat comentar, el capítol ha estat genial, però hi ha un detall sobre el cas que es remet molt i no és ben cert. La Lucy Blackman no era una geisha, sinó una hostess, una anfitriona. Els hostess club consisteixen en locals on els homes van de festa i les noies els fan companyia seduint-los i fent-los veure molt. Doncs, com més gastin, doncs més comissió s'emporten les noies. En teoria no hi ha relacions sexuals, però sí que acostumen a ser habituals alguns acords extraoficials. És un món molt fosc i hi ha un camp abonat per les estafes i els xantatges. I diu: espero que aquest comentari em faci perdre la vergonya per seguir comentant. Doncs t'agraïm el comentari a tots i que segueixis comentant molt, perquè és molt divertit llegir comentaris. I més si es fan aquest tipus d'aportacions que aporten coneixement o esmenen coses que hem comentat des del coneixement, perquè poder aquesta persona ha estat al Japó i ha conegut una host, després de saber. Exacte. Jo diria una cosa, que el programa es deia l'assassí de geishas. No, que s'hauria de dir l'assassí de hostes, no? Sí, clar, però clar, si fiquem l'assassí de hostes, la gent no sap el que és. En canvi, si fiquem l'assassí de geishas,
doncs ja tothom més o menys identifica. Per tant, hem de dir que el nom del programa era més comercial que real. Que la realitat no t'espatlli un bon titular, no? Ah, exacte. Doncs ha estat així. O sigui, vam privar, ficar-li el nom no tan acurat perquè fos bàsicament identificable el que més o menys feia aquest senyor. Vale? Uh-huh. Que matava noies que li feien companyia. O noies de companyia, però en un altre sentit. Llavors el títol hauria de ser l'assassí de les dones de companyia que no es prostitueixen exactament, però que sí que t'acompanyen als bars japoneses, exacte. No? Seria? No és però molt llarg, això. Sí, per tant, vam triar aquest. Però sí, tots els comentaris, tot el que heu dit, teniu raó, i o sigui, digui l'assassí de geixes, o que ell matava, o que la noia aquesta era una geixa, no és del tot. O sigui, la Lucy Blackman era una geixa, no és del tot cert. Doncs escolta, tu, queda clar. Sí, sí. La Cristina, sobre el mateix cas, ens fa una altra puntuació. Una altra puntuació. Diu, bon dia, nois. Puntualització. Sí, això. Diu, només un petit apunt. El pare de la Lucy Blackman sí que va agafar els diners que li va oferir en Yoji Obara. El que va ser una decisió molt criticada per la mare, ja que la llei al Japó veu aquestes compensacions com una manera de reparar el mal i, per suposat, provoca una pena més lleu al criminal. No sé si ho vam acabar dient si havia recollit els diners o no, però resulta que sí que els va agafar. I això, jo vaig veure el documental que hi ha sobre el cas, jo el vaig veure després, i sí, en el documental ho expliquen, que això que el pare sí que va agafar els diners que li va oferir aquest senyor, que recordem que tenia molts de diners. Mm. Vale, en Pere Fernández, que és de Sitges, diu, aquí un de Sitges, poc us puc ajudar amb el festival, però sou benvinguts sempre que vulgueu passar. Felicitats pel podcast, sou molt grans. Bueno, de moment ja tenim un contacte a la ciutat. Bueno, és un primer pas, no? Perquè aquest potser, mira, poder... Com es diu que es diu? Es diu Pere Fernández. Podem Pere Fernández, bueno, pot fer els tràmits oportuns, qui sap. Clar. I si no, sí, no sé, ja tenim el primer contacte. Bueno, vale, seguim amb l'Ola. Algo és algo. Tenim contactes a la Vall d'Uixó i de moment no tenim Bota Segarra per enlloc, però bueno. Sí, però bé, algú va intentar, va enviar un algú mail, va intentar, que van sudar, però... Bloqueado, no, spam. Sí. Vale, seguim amb l'Olga, que ens diu molt bon programa, m'agrada que feu casos asiàtics i japonesos en especial. Jo visc a Tòquio, està casada amb un japonès i diu, és un país molt estricte amb els estrangers, però si ets caucàsic i a sobre ric, no tens tants problemes. O sigui, bueno, com a tot arreu. Sí, si tens diners... Dissortadament, sí. Si tens diners, pot ser com sigui, si tens diners no tens problemes. Diu, a molts dels clubs d'acompanyant, bar girls, o sigui que diu que hi ha molts clubs d'acompanyants que es diuen bar girls, vale? Diu, també hi ha un lloc tipus bars de noies que beuen i mengen gratis tot el que vulguin. I els nois, això és molt bèstia, O sigui, hi ha noies allà menjant i bevent gratis. I els nois paguen una tarifa, un preu, per cada 10 minuts que estan parlant amb aquelles noies. Mare de Déu. O sigui, és és una altra cultura ben bé, eh? Sí. Jo vaig veure un dia, sempre que era aquest estiu, pel matí vaig ficar a Twitch, i vaig veure un tio que està de viatge a Japó i estava en un muscle bar. Què és un muscle bar? Doncs un bar, un muscle, ve de musclo, de musclo no, de múscul. De múscul. De múscul. Era un bar on hi havia noies forçudes, o sigui, molt fortes, no, o sigui, noia, imagina't noies d'aquestes que fan el culturistes, sí, culturistes. No culturistes del tot, però sí, molt forçudes i feien reptes de coses de forçut, o sigui, tenien una màquina aquella d'aixecar peses i deien, pues no sé, vinga, va, si podeu aguantar, jo què sé, 20 quilos durant 2 minuts, a la barra aquesta xubito gratis, i anaven fent proves i coses, i les noies feien pes. Això sí, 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 sí. Sí, jo el bar sí, sí, més raro que he estat és el bar aquell que és de gel, diguem-ne. Crec ah, que sí, era... està molt guai aquell. A Amsterdam, crec que... Et dona una jaqueta per entrar. Sí, sí. I amb això ja vaig complir totes les meves experiències de la vida de bars estranys. Però, esclar, vaig al Japó i ja pots trobar cada parafernàlia. Hi ha un bar de forçuts. També hi ha un bar que està ple de gats i prens un cafè i té amb gats que passen per allà i els hi pots... La gent ens hauria de comentar bars... raros. Però jo de o temàtics que hagin estat. No, però ens refereixo a que ens expliquin bars on n'hagin estat, que diguis, hòstia, val la pena comentar aquest bar aquí a la nit més fosca. Vale, vale. Va, els deures d'avui són aquests. Expliqueu-nos bars raros. Va. Va, anem pels comentaris del programa en directe a Barcelona. L'Aina ens saluda des de Mallorca. Farem les salutacions, vale? L'Aina ens saluda des de Mallorca. La Merche des de Llinars del Vallès. En Tigri des de Platja d'Aro.
Ojo, Platja d'Aro, costat de Sant Feliu de Guíxols, eh? La Lourdes Pequera, des del barri de Gràcia de Barcelona. La Yolanda, des de València. En Manu Rodríguez Pérez, des de Sant Celoni. I en Marron CT, des de Cervera. Saludats, tots. Magnífics. I, ojo, aquí anem amb la segona informació de servei. La primera que us donaré jo. Diu, en Cisco Puig, diu, hola nois, avui m'he posat el dia des que vau començar la temporada. Déu-n'hi-do com heu començat de força amb els crims, tela marinera. Jo us dic, no un, sinó tres pobles els que podeu faltar. Sabadell, mala pell, Terrassa, mala raça, i el poble que em va veure néixer i créixer, Castellà del Vallès. Enhorabona pel programa i gràcies per les estones que em feu passar. Vale, jo aquí vull puntualitzar una cosa. Hi ha una dita molt popular, no?, a tot Catalunya, a tot el país, que és allò de Terrassa, mala raça, Sabadell, mala pell, no? Estàs d'acord? Jo no he estat ni un lloc ni a l'altre i, per tant, no te puc certificar, vale, tot això. Però ho has escoltat, oi que sí? Algun cop sí. Vale. I saps d'on ve aquesta teoria? No. Doncs jo t'ho explico. Perquè no només hi ha una teoria, que si no, n'hi han tres. I la primera, que és la que m'agrada més a mi, està relacionada amb un crim. Què dius ara? Sí, per tant, podríem haver fet un miniprograma de la nit més fosca parlant del Terrassa, mala raça i Sabadell, mala pell. I per parlar d'això, d'aquesta dita, ens hem d'anar fins al segle XIV, que és quan es creu que aquesta dita va tenir origen. I en concret hem d'anar a la nit de Nadal del any 1350. Hòstia, sí que hem d'anar lluny, tu, per descobrir una dita que és ancestral, veig? Sí, sí, sí. Sí, sí. Hem d'anar nit de Nadal, nit de Nadal de 1350, quan l'abat del monestir de Sant Cugat del Vallès, un tal Arnau Ramon de Viura, va ser assassinat dins de l'església en plena missa del gall. Molt lleig, això. Molt lleig, molt lleig, sí. Doncs bé, resulta que el papa de Roma, que en aquella època no era el papa de Roma, sinó que era el papa d'Avinyó, perquè en aquella època el papa no vivia a Roma, sinó que vivia a Avinyó, va proclamar una anatema, que és una excomunió, ja sigui una excomunió d'una persona o d'una comunitat, deixant escrit el següent. Gens Terràcia et Sabadell, gens inimicia dei. Que, per tant, que ve a dir que la gent de Terrassa... Això és llatí, no? Sí, això és llatí. Vol dir que la gent de Terrassa i la gent de Sabadell són enemics de Déu, bàsicament perquè han matat un abat. I això en aquella època era molt greu. Ara potser també, però no tant. Bueno, a veure, no mateu cures, però... No mateu a ningú, però... O sigui, abans era un pecat molt bèstia matar un capellà, val? I menys si és un abat. Doncs bé, l'autor d'aquest crim es creu que era un senyor que es deia Berenguer de Saltells, que a més tenia una banda de delinqüents que anaven amb ell, que vivien a Terrassa i a Sabadell. I per això aquell papa va dir que la gent de Terrassa i Sabadell eren enemics de Déu, eren mala gent perquè havien matat a un abat. S'ha de dir que aquest senyor, el Berenguer de Saltells, però no era una persona pobra, sinó que era fill d'un terratinent molt ric, que es deia Raimon de Saltells, i un cop va passar el crim, òbviament perquè no l'enganxessin, què va fer? Doncs va desaparèixer i se'n van amagar al Pirineu per allà per la zona d'Andorra. I es creu que aquest crim es va dur a terme perquè no estava d'acord que en morir el seu pare deixés gran part de la seva herència al monestir. I com que estava enfadat perquè el seu pare havia deixat la gran part dels seus diners al monestir de Sant Cugat, va decidir matar a l'abat del monestir. Però la cosa no acaba aquí, perquè aquí tenim un rei pel mig. Perquè el rei Pere III, el cerimoniós, en un consell que va fer a Perpinyà, va investigar aquest crim i clar, va veure que el llinatge dels Saltells fins aleshores havia estat molt honorable i molt important pel país o pel comtat o... no sé, ben bé, per la zona. I com a càstig, no va decidir no detenir ni tacar el nom dels Saltells, el cognom dels Saltells, sinó que va obligar a enderrocar totes les construccions que en Berenguer aquest de Saltells tenia a la ciutat de Cerdanyola. Què? T'ha agradat la història? M'ha fascinat perquè sempre m'han fascinat els crims antics, i tan antics i sobretot la quantitat d'informació que es té d'una cosa que va passar fa més de 600 anys, o sigui, al·lucinant. I d'aquí ve tota la història de Sabadell, Malapell i Terrassa. Clar, com que la gent del carrer, diguem, la gent del poble no sabia llatí, va dir que això que els havien maleït, que el papa havia dit que la gent de Sabadell i Terrassa eren amics de Déu, doncs va traduir, va fer un rodolí i va dir Terrassa, mala raça i Sabadell, Malapell.
Però hi ha una altra teoria. Doncs fixa't que jo em pensava que això era algo com més modern, així, d'un tuitero va inventar perquè rimava, no? I apa. No m'hagués imaginat mai, i segur que molts dels nostres oients també estan flipant, que això vingués d'un crim de 1350. Hi ha una altra teoria, també medieval, que, a veure, ara si la direm en el context geopolític en el que estem, potser sona malament i algú s'enfada. Però hem de dir que nosaltres més transmetem el que en teoria diu la història. I el que relatarem nosaltres, direm el que va dir l'historiador Salvador Cardús en un llibre que es diu Terrassa Medieval. Perquè es veu que el refany complet aquest de Terrassa Mala Raça i Sabadell Mala Pell, en teoria, era a Terrassa Mala Raça la meitat són jueus. I resulta que això ve perquè a l'edat mitjana hi havia una comunitat molt gran de jueus a la ciutat de Terrassa, que la gran majoria es dedicaven al comerç i pels motius que fossin, doncs estaven mal vistos. I per tant, estaven mal vistos pels de fora de Terrassa. Segurament perquè a l'hora de comerciar doncs, no eren gaire generosos. Però hi ha una tercera dita que és més llarga. També la trobem en el llibre del Salvador Cardús, que diu Terrassa Mala... Aquí pilla un altre poble, s'ha de dir. Terrassa Mala Raça, Sabadell Mala Pell i a Granollers us prenen els diners. Ja pringa a Granollers també, de refiló, ara. I si seguim investigant, segurament algun poble també rep. Però bueno, perquè ho sapigueu. Doncs està bé. Doncs ja no els hi posem més deures, als nostres oients, però si algú coneix més dites del seu poble d'aquest tipus... Ah, sí, també. Endavant. Que les diguin. Va, seguim amb comentaris. L'Esther Muñoz ens diu, Txell, quin programasso, he xalat d'allò més. Sergi, ets un gran dinamitzador. Això es refereix al programa que veu fer en directe, Molt guai les participacions dels assistents. Menció especial per l'Àngel, que en sentir-lo parlar gairebé en cau la llagrimeta. En fi, que sou estupendíssims. Tema barris, jo fa uns anys que visc a la Sagrera, però les Terres de Rebre sempre al cor. Això no sé de què va, perquè jo no hi era, però segurament veu parlar amb un tal Àngel, que us ha explicat alguna cosa. Sí, sí, sí. I és més, en Joan, aquell dia, va agafar el compromís de fer un cas de les Terres de l'Ebre, i això està gravat, i per tant, un dia d'aquests haurem de fer un cas de les Terres de l'Ebre perquè en Joan va agafar personalment el compromís de fer-lo. I per part meva, doncs, agrair-li a la nostra oient que m'hagi dit que sóc bon dinamitzador, doncs li agraeixo, es fa el que es pot, sóc millor advocat per això, no oblidar-ho. I bé, doncs gràcies. Sempre està bé que la gent et reconegui la feina i et digui coses boniques, no? I sempre ho feu d'en Xavi. Bueno, no et flipis perquè no he acabat de parlar. Ah, doncs vinga, aviam. Que també diuen coses de tu. Sí, hi ha un comentari d'un tal Trochowski N7 que ens escriu des de Manresa, o amb aquest nom ens podia escriure des de Manrússia, que diu, s'ha notat... Però Manresa li diuen Manrússia perquè fa molt de fred. Ah, sí? No diu, sabia jo això. Sí. Home, és que no saps els motes que tenen les ciutats de Catalunya. No, perquè estic esperant que els nostres oients ens les diguin. Doncs, Manresa és Manrússia, i si no és així, que m'ho contradiguin. Doncs, bueno, aquest oient des de Manresa ens diu s'ha notat molt l'absència d'en Xavi. Malgrat tot això, bon programa. No, és que estic d'acord, És a dir, clar, el programa des de fa 7 anys el fem tots 3 i quan falta un, doncs evidentment es nota. Estàs acostumat, hom, a casa seva, tranquil·lets, a casa seva, a la feina, al cotxe, estan acostumats a escoltar 3 veus i quan en falta una es nota. I ja us avanço que trobareu a falta veus en els pròxims programes. Sí, però haurem de fer rotacions. Trobareu a falta veus, però, bueno, també n'hi haurà de noves o de recuperades, ja ho anireu veient. Això és com el Barça, haurem de fer rotacions perquè... Bueno, és que hi ha d'haver banqueta a l'any més fosca. Tenim sort de tenir banqueta per si el titular, doncs té algun... En fi, no hi pot ser. Un altre comentari. La Irene ens demana més programes en públic. Bueno. Estic d'acord. Jo m'ho passo molt bé en els programes en públic, sobretot que perquè... Sí, per això diu d'interactuar vol... i de conèixer gent. Vol més programes en públic. Sí, per això estic d'acord. Ah, vale. I l'Eduardo Fernández Villatoro diu és dels millors que heu fet. Aquí hi ha una altra cosa que tampoc entenc gaire. L'Anna Dol ens diu hem trobat un diari antic a la feina. Segundo Corsino. Va participar en el segrest i l'assassinat d'un empleat de Fexa i després es va fugar de la Model amb l'ajuda de treballadors. Té bona pinta. Que això què vol dir? Que ens demana que fem aquest cas? Evidentment. O... Vale, doncs ja evidentment, evidentment, jo crec que ens demana això i l'apuntarem. Buscarem el cas de la Segundo Corsino i també, com ens diu en Ferran Martínez Barnes... Que, perdona, hem de tenir en compte
que hi ha molts de casos, moltíssims, dissortadament, de crims que no són massa populars i dels quals hi ha molt poca informació. Mm. Llavors nosaltres, també malauradament, no tenim un pressupost com per ficar-nos a fer investigacions. No. Hi ha un cas, només un, en tota la història del programa, que la investigació és nostra pròpia, perquè sí, és una investigació que ens local, toca de prop, perquè era d'una assassinada que era rebesàvia d'en Joan i meva. I en aquí doncs, vam fer una investigació perquè ens interessava personalment i perquè això, i perquè ho teníem a prop, però no, dissortadament no podem fer grans investigacions, no, perquè no gaudim del pressupost que poden tenir altres programes de sobres coneguts. Però sí, agafem també el compromís de mirar-nos-ho i d'intentar fer, ni que sigui un programa curt, amb totes les investigacions que puguem, evidentment. Sí, sí. També ens demana, com deia, en Ferran Martínez Barnés ens diu que fem el cas de Stacy Castor. Aquest és el de Florentino Pérez? No ho sé, no ho crec, però investigarem també. Per cert, en David Guillem ens diu que si és real que existeix un programa en castellà. Sí, sí, hi ha un programa en castellà. Real, com la vida misma. Però de broma també, que el vam fer pel Dia dels Innocents i la gent es va enfadar. La gent que no va escoltar el programa sencer es va enfadar. Alguna gent. Alguna gent. Alguna gent. Vale, seguim. L'Antoni Obregón Castanyer, que és una persona que no té criteri, diu el programa ha guanyat molt sense en Xavi. Després diu, és broma, se sent malament. Però també podries dir que el programa... diu, també podria dir que el programa està molt bé que es vegin les jetes dels altres dos individus. Va, o sigui, clar, aquest senyor ha faltat a tot quisqui aquí, eh? No, diu que està molt bé que us vegi la cara. Clar, hi ha gent, però que no li agrada, ha dit individus. Bueno, perquè ho fiqui així... Però... Però creieu-me que veure'ns les cares no és ni de lluny el més interessant que podeu tenir a la nit més fosca. De fet, és el menys interessant. No, però és divertit. Sense cap mena de dubte. També fa falta... I no, jo si precisament faig un programa de ràdio és precisament perquè només se me sent la veu. Perquè així pots anar en pijama. Pots anar en pijama i aquestes coses. Quina mandra. Aquest senyor no només ens falta a nosaltres, sinó que també diu, no sé per què us fiqueu tant en Badalona, al fin i al cap només és la part pija de Santaco. Ostres. Que, com deu ser Santaco, doncs? És el meu ídol, és el meu ídol, aquest home. Com deu ser Santaco? Bueno, no ens hem ficat mai amb Santa Coloma, no? Perquè Santa Coloma està molt bé. De Farners no m'hi ficaré, perquè... Ui, no, perquè ben Quim Torra i ens... És una espècie d'Olot de per allà baix, també. Sí, ben Quim Torra i ens apadrega. Sí, sí, però amb Santa Coloma no ens hi hem fotut. Ja... No. Bueno. L'Almudena Rubén també ens demana més programes en directe, per tant, algú haurem de fer. Vale? Vale, anem a l'apartat. Podríem fer allò de que fan els músics, que s'ha ficat de moda de fer concerts privats al terrat de casa. Ah, bueno, som, si ens paguen. Si ens paguen, escolta'm, anem al terrat de casa i fem un programa o si ens conviden a sopar. Sí, sí. I això pot ser molt divertit, eh? Si ens conviden a sopar, ens deixen aparcar la porta. I ojo, perquè en Xavi Gorro toca la guitarra. Sí. I per tant, està inclús, podem, després del programa podem fer un mini concertillo, eh? Bueno, tampoc. Vale, vinga. Anem al programa sobre el directe del Girocòmic, ja ho llegirem la setmana que ve, perquè bàsicament avui durarà més l'apartat cultural que l'altre, per tant, anem resumint. Anem a l'apartat cultural, i com us deia al principi, avui sobre aquest cas no hi ha gairebé res, o sigui, no hi ha llibres que en parlin, no hi ha pel·lis, no hi ha documental, etc. Però... com que estem en unes dates senyalades com són les de Halloween, jo què he fet? Dic, no es puc deixar sense llibres. I els llibres de terror, de por, de Halloween, doncs molen, no? Llavors, jo què he fet? He parlat amb el meu gran amic Franxo Llopis, propietari i director de la bonica llibreria Bookman de Figueres, i em dic, hòstia, recomana'm tres llibres de Halloween que siguin xulos. I m'ha recomanat tres llibres per llegir a Halloween. I, per tant, jo els explicaré. Un... A mi és el que m'agrada més. Comencem amb el primer, que es diu Mi corazón es una motosierra, de Stephen Graham Jones. Aquest llibre va ser el llibre Bram Stoker de l'any 2021 i ens explica la història d'un adolescent que és fan dels slashers, que els slashers són aquelles pel·lícules que maten gent, que sí. A l'altra banda del llac de la ciutat on viu hi ha un campament on uns 50 anys abans va passar una massacre. Doncs bé, resulta que un dia a la seva ciutat de cop i volta tornen a haver uns assassinats que s'assemblen molt als que van passar fa 50 anys. I què passa? Que només ella, gràcies al coneixement que té de les pel·lis de terror, sap què passa i sap com solucionar el problema. Això és com si tu i jo, per exemple, resolvessin crims perquè fem la nit més fosca, no? Sí, això seria com un solo asesinato en el edificio, no?
però en no sé què dius. Sí, home, la sèrie aquella, hi ha una sèrie de Disney Plus de tres senyors, dos senyors i una senyora que viuen en un edifici de Nova York, que tenen un podcast, bueno, que fan un podcast sobre True Crime per intentar descobrir un crim que s'ha comès en el seu edifici. Una sèrie que recomano. No l'he vista. És una sèrie que us recomano. Però sí que he vist de Disney Plus la sèrie Pesadilles que acaben d'estrenar. Ah, està molt bé, sí. Que, sí, molt clar, bé. Em torna a la meva infància quan llegia els llibres de Pesadilles. Doncs jo espero que hagis vist també a Netflix una pel·li que es diu Històries de miedo para contar en la oscuridad. No. Que és una pel·li de Guillermo del Toro, però també és un llibre en aquest senyor es va inspirar. Bàsicament això és una antologia, és un recull de contes de terror, que bàsicament de folk horror, de terror, diguem, això del folk horror que està molt de moda, eh? Però bàsicament trobem... És que mola molt, el folk horror. Sí, és molt guai, Ara està molt de moda i és molt xulo. Doncs aquí trobareu històries de folk horror, també trobareu històries de venjança i, òbviament, com qualsevol llibre de terror, elements sobrenaturals. I en aquest recull de llibres, que es diu Històries de miedo para contar en la oscuridad, s'ha inspirat la pel·li de Netflix. I acabem amb el llibre, que jo crec que a mi és el que m'agrada més, segurament per la temàtica, que ens diu Ens hem venut l'ànima, que és un llibre d'un senyor molt conegut, que es diu Grady Hendrix, que ens explica com una noia que es diu Chris Polansky, que és guitarra solista d'un grup de heavy metal dels anys 90, que gairebé va ser famós, el grup, però va passar una desgràcia, que el seu cantant solista va marxar, va abandonar el grup per començar una carrera en solitari, que ell sí que la va portar a l'èxit, però que els altres membres del grup no. I això la crisi va provocar estar en una feina de merda i estar arruïnada i deprimida. Resulta que, de cop i volta, passa un acte violent i la vida d'aquesta noia canvia perquè descobreix que potser el senyor aquest, el seu company de grup que es va fer famós, no només va sabotejar la banda perquè no triomfessin, sinó que va fer algunes altres coses més. I per intentar reunir el grup, descobrir els motius i segurament canviar la seva vida, doncs decideix anar a buscar els seus antics companys de grup i demanar-li explicacions a aquest tal Terry. Jo crec que és el llibre més xulo, bàsicament, per la temàtica, perquè és la temàtica que m'agrada a mi, això del heavy i gent rara que va pel món. Passem al treball audiovisual, com deia, tampoc hi ha cap pel·lícula que parli sobre el cas, no hi ha cap documental, el que sí que ja són molts podcasts, sobretot en anglès, que expliquen el cas, al canal de YouTube també hi ha molta gent que explica el cas, sobretot en anglès, però també en castellà, trobo molt de contingut en castellà parlant del text, molts retalls de premsa de l'època que expliquen el cas, i bueno, hi ha algun document escrit actual que també... Però clar, tampoc us podem deixar sense pel·lícules, i si estem fent aquest programa dedicat a Halloween... Avui hauríem de parlar pel·lícules de por. I com que jo sé que tu no mires pel·lícules de por, no sé per quin motiu, doncs avui... Això és fals de tota força. Però si m'has dit que no t'agraden. No. Jo busco el minut i el programa en què ho vaig dir. Jo sempre dic, aquella pel·lícula, jo no miro pel·lícules d'aquestes. No, és per veritat. I m'agraden les pel·lícules de por. Doncs segurament, òbviament, coneixeràs moltes pel·lícules de por. I si amb els llibres hem parlat de tres novetats, ara les pel·lícules hem de parlar d'un clàssic. I el clàssic de Halloween per antonomàcia, quin és? No ho sé. Halloween? No l'he vist. Veus com no n'has vist? No has vist cap de les 11? Perquè clar, són 11, eh? No sé, ja tenia dient si l'he vist o no. O sigui, hi ha 11 pel·lícules de Halloween. Halloween és una saga de pel·lis del gènere slasher, d'allò que van matar gent. La sala Halloween són 11 pel·lícules. 11 pel·lícules. No he vist cap de les 11, no. No? Bàsicament és la història d'un assassí que es diu Michael Myers, que aquest senyor es passa... És aquell tio de la màscara, no? És aquell senyor que... Com d'allò d'aquella màscara així, com d'una màscara, no? Una màscara de què? De com... Com de què te fico... Hòstia, és que ara estic quedant fatal. No, bueno, sí, ja sé qui és. Però, a veure, però no de màscares, no. Hi ha dos assassins de grans pel·lícules famoses de slashers que van amb una màscara. Aquest és el que porta una màscara així com que la venen per Halloween, no? Bueno, sí, clar, no, però també venen la de Scream per Halloween. O sigui, la que no és la de Scream, l'altra. La de hockey? Sí, aquesta. No, aquest és Jason Burgess, pues que no. és el senyor de Viernes 13. Que la màscara se la fica a partir de la tercera pel·lícula. No, les dues primeres no porta màscara. Portes més pel·lícules a part d'aquestes? No, només aquestes. La meva imatge? Són 11, no. No, però hi ha d'altres títols, que jo hagi vist. No. Michael Myers també porta una màscara, però és una màscara blanca d'una màscara inexpressiva, és una màscara blanca. I prou. D'aquí potser la confusió.
però també porta una màscara. Però, bueno, bàsicament el Michael Myers aquest, a la primera pel·lícula, ja surt en els primers minuts, que quan és un nen petit, agafa i mata la seva germana gran, per això el tanquen 15 anys en un hospital psiquiàtric, i quan surt, doncs, pues segueix matant, perquè si no, no tindríem pel·lícules. Aquesta sèrie de pel·lis són, com he dit, 11 pel·lícules, la primera és de l'any 78, que està feta per John Carpenter, i l'última, que és la 11a, que és la seqüela, o sigui, van passant diferents seqüeles amb millors, pitjors, bueno, que tenen més a veure amb la saga, que tenen menys a veure amb la sala, però bueno, l'última, que la situa, diguem que és la seqüela directa de la primera pel·lícula, se situa 40 anys després, i està, doncs, està produïda pel director de la primera pel·lícula, que com hem dit era John Carpenter. I bàsicament, per què és important Halloween? Perquè bàsicament va ser la pel·lícula que va, alguns diuen crear, altres diuen reinventar el gènere slasher, que com dèiem és aquell subgènere del cinema de terror que bàsicament es caracteritza per l'assassinat de, sobretot molt violents, de que du a terme un assassí que generalment o va emmascarat o no sabem de primeres qui és el culpable, ¿vale? Però que bàsicament es dedica a matar un grup de joves que són l'estereotip típic de cada jove, no? El forçut, el marginal, la noia guapa, la noia lletja, el que es droga i el friqui, ¿vale? Que són uns despreocupats que van fent el tonto. És la versió americana dels polseres vermelles, això, veig. Pot ser que sí, podríem dir que sí. Doncs aquests es dediquen a cometre pecats o fer coses malament, beure, drogar-se, mantenir relacions íntimes sense fora del matrimoni. I, per tant, aquest assassí el que va fent és matar-los un amunt, fins que doncs, un se salva o no. Doncs aquesta pel·lícula diuen que és qui va marcar les bases de com havia de funcionar aquest gènere o aquest subgènere, que és les slashers. I on les puc veure? Doncs les pots veure la majoria a plataformes, a totes les plataformes, si no totes, pots veure la gran majoria, i entre Netflix, Prime i Movistar i HBO pots veure les pel·lis de Halloween, i si no, les busques allà una mica per piratilles i les tens totes. Doncs, aviam, val a dir que... Prime Video tens... Sembla que totes menys la primera... No, les tens totes. A Prime Video sembla que les tens totes. Ah, mira, doncs mira, ja sé què faré. Aquesta nit faré 11 hores... Bueno, no. Bueno, no només. Fer una marató d'això, perquè... Bueno, pots fer-ho en 3 dies. Bueno, doncs mira, ja tinc activitat quan acabi la feina per fer. T'he de dir que de gènere slasher n'hi ha moltes i jo sí. Que no és un gènere que fins fa poc no mirava, ara últimament sí que l'he anat mirant més amb això de les plataformes, però clar, hi arriba un punt en què tothom coneix els grans dolents de les pel·lícules de slasher, però en el meu cas tinc confusió, perquè, efectivament, doncs recordes el cas de Scream, la pel·lícula Scream, la pel·lícula d'en Freddy Krueger, Pesadilla en Elm Street. No sé com es diu en català. Malson a Elm Street. Hem d'entendre que durant molts anys estem acostumats a escoltar aquestes pel·lícules en espanyol perquè no hi havia massa doblatge en català. Ara sí, per sort, però fins a les... Clar, llavors en la nostra memòria doncs les tenim en castellà. Halloween, la que sí que he vist és la de la matança de Texas, per exemple. I també doncs, altres com ser el que vau fer l'últim estiu. Totes aquestes pel·lícules... Totes aquestes pel·lícules, clar, jo les barrejo a la meva ment, no? Llavors, però jo crec que tothom més o menys les coneix. I què més hi ha? Doncs 11 pel·lícules, què més vols? Però vull dir, només parlaràs d'aquestes avui, eh? Només parlaré d'aquestes. També, si voleu, a veure, podem fer el debat si us agrada Halloween o no. O sigui, sou de Castanyada o de Halloween. Jo crec que és un debat superat ja des de fa un temps, eh? Bueno. Però, bueno, i jo afegiria més, si sou de Castanyada, què us agrada exactament de la Castanyada? Clar, perquè, la Castanyada és una senyora disfressada, una senyora gran, mal vestida, que cou castanyes i te les ven. No té cap glamour. Halloween està molt bé, a mi m'agrada molt, eh? Que sí, però, està molt guai. Però esclar, però, clar, no té glamour. Com pots anar-te'n de festa vestit de castanyada? Jo me'n recordo que a Platja d'Aro, per cert, l'Oriena de Platja d'Aro, no sé quina edat té, però jo recordo que per Halloween, però per la Castanyada, perquè Halloween, diguem, no estava del tot instaurat fa uns anys, a alguns bars de Platja d'Aro algú es disfressava de castanyera i anava fent allà, saps? Dius, però és que no té cap puto glamour. Quina festa és aquesta? En canvi, doncs... Halloween, hòstia, un disfress de vampiro, l'altre de Conde Dràcula, l'altre de... Bueno, això és el mateix. L'altre de Frankenstein i l'altre, jo què sé.
i diguem que té la seva gràcia. Aquí a Roses, jo durant molts anys amb una entitat organitzàvem un passatge del terror per la nit de Halloween. Però això és Halloween. No, no, però nosaltres, com que hi havia molta gent a l'entitat que celebrava la castanyada, vam fer una mescla, no? I mentre fèiem el túnel del terror a dins, a fora, a la cua, hi havia una castanyera que doncs, venia castanyes, una de l'entitat que es disfressava de castanyera i feia la castanyada. Que era que terrorífica. Era un gran personatge. Era un gran personatge, la Teresa. I va acabar causant més terror ella a la cua que el que hi havia dintre. Un personatge superimportant. Potser que la conegui? Que va donar molt... Sí, tant. Ah, vale, vale. Potser que d'aquí estem parlant, no? Diguem, imagino qui és. És la Teresa Turigas. Sí, sí. I es disfressava de repartir castanyes i es va acabar animant i va acabar doncs amenitzant molt més la cua que l'interior del túnel del terror en si. Una salutació des d'aquí a la gran amiga Teresa. Sí. Doncs... Amiga i, bueno, no desvetllarem coses teves. No, és amiga i prou. Ah, vale. No, amb ella no, però va, és igual. No, amb ella i amb tothom, amiga i prou. No hi ha cap més relació que això. Deixem-ho aquí. Vale. I abans d'acabar, anem amb música. Ja, això s'està fent massa llarg, eh? Sí, ja que hem parlat de Halloween... Que expliques coses que no interessen a ningú sobre la meva vida, no m'estranya que s'allargui. Jo crec que això és el que més li ha interessat a tothom. No, i a més és fals. O sigui que bueno, no. Ja, però bueno, no ho sé, és igual. A Sálvame, tot el 90% del que deien era fals i mira allò que va... Sí que agradava. Això no és Sálvame, aquí som gent sèria. Bueno, això és l'Animes Bosca. Vale. Doncs va, acabem amb música, i ja que estem parlant de la pel·li Halloween... i estem a Halloween, doncs què millor que acabar, potser... La pel·li Halloween és icònica per moltes coses, sobretot per crear un gènere o per reinventar un gènere, però també per la música de la pel·lícula. I la música potser ara mateix no et ve al cap, però quan l'escoltis dius, ah, sí, és la pel·li, és aquella música que fa por, igual que la de l'Exorcista, que són icòniques, doncs la música de la pel·lícula de Halloween també és bastant, bastant icònica. És una cançó que va ser creada per John Carpenter, que és el director i el coescriptor de la pel·lícula, i és una música molt senzilla, és un pianillo que només amb el piano aquell ja et crea l'atmosfera aquesta de por i d'angoixa, diguem, de terror de les pel·lícules de por o slasher dels anys de finals dels 70, principis dels 80. I avui doncs podem acabar això, Halloween a tope. Amb la no acabarem la cançó Halloween d'Aqua, grup conegut per ser no, els ja... autors de Barbie Girl? No, perquè ja vam escoltar els Aqua. Bueno, però no vam escoltar aquesta cançó i el sac va molt, tot i que la majoria de la gent no. Només coneix el Barbie Girl, tenen molt bones cançons. No, home, tenien aquella del... Tenien, què vas dir l'altra? Tenien una del Doctor Jones. Doctor Jones, sí. No, aquella era molt bona, ojo, Doctor Jones, eh? Que passa que la gran majoria de la gent crec que els consideren uns one hit wonders, no? Bueno, on hi ha això? Però tot i que, Barbie Girl crec que és una de les cançons que ha passat la història i que tu coneixes absolutament tothom. Sí, però bé, doncs bé, en fi, programa llarg avui, programa terroríficament llarg, però jo crec que ja ho hauríem de deixar perquè la gent té feina, tu. La gent ha d'anar a coure castanyes. Doncs bé, ho deixem aquí per avui. Recordin que ens poden seguir a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram, /X, no, perdó, no, Instagram, no ha canviat de nom, no encara, jo sàpiga. No, de moment no. Facebook, Twitter, /X, Instagram, Spotify, YouTube, a iVoox, a tot arreu on vulguin, a Twitch, a TikTok, a tot arreu on vulguin, totes les xarxes socials que existeixen agudes i per haver, allà hi som, @animesfosca, i allà per d'estar al dia dels nostres programes i de totes les novetats, d'informacions diverses, també poden deixar els seus comentaris, suggerint-nos nous casos, aportant informació extra que ja veieu que sempre és interessant de conèixer i que aquí sempre doncs, comentem, i en fi, felicitar-nos o criticar-nos, com vostès els hi plagui. Doncs recordin també que es poden fer Patreons, això sempre m'ho oblido i és molt important, La més important. Es poden fer Patreons del programa fent les seves aportacions econòmiques en agraïment o per millorar el programa o com vostès vulguin, si és que ho volen, i no diré com a contrapartida perquè me sembla lleig, però com a contrapartida tenen, com li diríem això? Com agraïment, exacte. Tenen contingut extra com programes setmanals que tenen només, poden escoltar només les persones que són Patreons o que són iVoox Premium. Dit això, és un agraïment, perquè ja saben que a part tota la gent del món té el programa habitual de cada setmana, que és el que estan escoltant ara mateix. Dit això, res més per avui. Adeu, Joan. Adeu, Sergi. Adeu, Xavi. Ens veiem.
I adeu-siau a tots vostès i recordin que els divendres de 3 a 4 de la tarda a Ràdio Vilafant i els dimecres de 12 a 1 de la matinada a Ona Digital i sempre que vostès ho vulguin a les nostres xarxes socials és la nit més fosca. La nit més fosca. Un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad.